El gos i la seva amiga encantada. Hi havia una vegada un gos i la seva amiga que anaven caminant pel bosc. La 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 la. I van arribar a un castell. Que bonic i que gran. Qui viurà aquí? Qui viurà aquí? Qui viurà aquí? Hi vic jo, que sóc la bruixa. I us faré un encanteri. Xasc. No, un encanteri, no. Sí. Abra, potabra, capa de cabra, te haré un encanterio. M'ha fet petita. L'has fet a la meva amiga. Què li has fet? Un encanteri. Què? Ja veuràs. Ja veuràs. Què veuré? Et tornaràs amb la galleta. M'han convertit en una galleta. I la nena es va tornar a fer gran. La iaieta va marxar I ells van continuar. I ells van continuar anant per al bosc. i conte contat ja s'ha acabat.